Som Xavi Cubas i Jordi Carbonell, actors uno de tants de la companyia de La Teta Calva. La Teta Calva que està fent moltes coses. Esta vegada, estem així, estem així en el Teatre del Raval, tota la setmaneta, campanya escolar. L'Hort de Jeremies. Ah, i este dissabte... El dissabte ho farem a les 6 de la vesprada per a tot el públic, per a públic familiar, per a tot el món. Pot vindre qualsevol. T'abuelo d'on era? M'abuelo de València. Pot vindre t'abuelo també a veure-la. Pot vindre m'abuelo, m'abuela, mon pare, ma mare, el meu nebot, el meu cosí germà, el meu veí. Oh, que guai. Mira, pues sí, jo m'apunte, Vingau tots a veure'ns. L'Hort de Jeremies. Yeah!